sostenible. Josep Egretzi, bon dia. Bon dia, un plaer estar aquí. Quin adjectiu li agrada més dels que hem utilitzat? És vostè polèmic, visionari? Ni l'un ni l'altre. Com es definiria eh, aleshores? Com una persona compromesa en un model de ciutat de futur, que moltes ciutats ja ho han fet i estan fent des de dècades, fins i tot a Espanya, i que nosaltres volem que València sigui puntera també en això, després d'anys de, de bloqueig, de paralització, on no hi havia cap idea o cap model nou de ciutat que estava basat principalment en el vehicle motoritzat i com veiem que totes les ciutats estan avançant en aquesta transformació, en aquesta reforma del seu espai i València té totes les paperetes per fer. Al igual que, per exemple, de ser capital mundial del disseny, que sabem el gran talent que hi ha, sí. Siga com siga, senyor Gretzi, vostè no vol dir que és polèmic, però és una de les cares més visibles del govern de la nau moltes voltes per haver estat enmig de la, de la polèmica. Creu que això li repercutirà de manera negativa electoralment parlant? Jo crec que no. També perquè moltes vegades alimenten polèmiques que no són rigoroses, a vegades són estèrils, i també perquè se té la... alguns creuen que si fas eh, uns atacs basats en, el, en el bloqueig de la ciutat o el, els problemes que genera la mobilitat, se poden guanyar vots. Això ja no passa així, ho veiem en totes les ciutats. Veiem el que ha passat en Madrid, per exemple, en la gran reforma que han fet de Madrid Central, que la ciutadania està disfrutant i que està millorant molt la ciutat. I el mateix passa a la ciutat de València. Jo crec que està millorant molt la ciutat estem al començament perquè no es poden canviar dècades d'un model que ha anat en sentit contrari en tres anys, però les dades, les percepcions, les coses que veiem al carrer ens demostren que jo crec que anem en la bona direcció i jo crec que la gent ho premiarà i ho apreciarà com sempre nosaltres ens presentarem en un programa i ara el que farem és anar a l'escrutini públic després de quatre anys i veurem la gent què pensa. Per tant, li agradaria repetir al capdavant de, de la regidoria de mobilitat sostenible. Sí, sí, per suposat. Sempre que així ho decidís que en un per un costat nosaltres anem a fer primàries perquè jo pugui estar en les llistes, al igual que els companys i companyes. I després, doncs, pues, les eleccions, per suposat, si la gent decideix que hem de seguir governant perquè ho hem fet bé, perquè estan satisfets en com hem governat, jo sí que tindria ganes de seguir, perquè un projecte de transformació, d'aixer calat, deixa importància, no, no pot agotar-se, no pot esgotar-se en quatre anys, és molt complicat. Parlem, senyor Gretzi, d'allò que és imminent de la seva agenda. Vull visitar la finalització de les obres del pàrquing sí. de Bruixes amb l'alcalde, amb Joan Ribó. Quan s'obrirà este pàrquing? Pues, ho comentàvem fa un moment, i de fet estava, abans de vindre aquí ja estava comentant en els tècnics, estem esperant dels últims informes i permisos per a que puguem obrir, i de fet jo crec que este matí podrem anunciar ja la data d'obertura, que és, és imminent, i ho direm este matí a les 12. Este matí vol dir ara. Sí, sí. ara, ara, d'ací a poquet, perquè visitarem a les 12 el pàrquing, per això hem convocat a la premsa, convoquem també tot el veïnat, els comerciants, els venedors, i de veres que això del projecte del pàrquing, que es dirà centre històric, mercat central, és un somni fet realitat després del forat negre que hem tingut des de l'any 2008. Tot el món sap com va quedar abandonat, tot el món sap que s'havia ja de fer una línia de metro que també ha quedat abandonada, ara s'està reprenent el primer tram, i nosaltres el que hem fet és treballar per donar un servei en aquesta infraestructura tan important i en una cosa molt novedosa, que tindrem una primera planta del pàrquing, que és una planta logística, on podrem repartir les mercaderies, on la gent podrà anar i, per exemple, li, li poden portar les mercaderies que compren al mercat o el centre històric eh, en, una, en bicicletes de càrrega de, que es diu d'un sistema d'última milla i tots uns sistemes novedosos en vora 400 places d'aparcament, que està molt bé, i 40 de vehicles elèctrics. I estarà això també. disponible esta mateixa setmana? Eh, pues aquesta setmana, este matí, jo he de rebre tots els permisos i podrem dir si esta setmana o al principi de l'altra. Nosaltres sempre hem dit que abans de Nadal estaria i, de fet, eh, pues ho tindrem del mercat central denuncien improvisació en la seva gestió pel que fa al pàrquing de Bruixes i també falta de comunicació. No s'ha informat puntualment adequadament? Varen fer una visita en els representants del mercat central la setmana passada. Li varen ensenyar el pàrquing i fa dos mesos també li varen ensenyar les obres. I ahir mateix vaig estar parlant amb ells. Jo no sé qui ha dit aquestes coses, no tinc constància que sigui així, i de fet han estat, eh, diguem, al tant des de la redacció del projecte, perquè ho treballarem en els tècnics, i després en la participació de totes les entitats, que siguin veïnals, que siguin de comerciants o de, o de venedors del mercat, perquè li anàvem explicant quina era la nostra idea del pàrquing, com ho anàvem a connectar en el sòtan del mercat central, com anàvem a gestionar aquest sistema de, de planta logística de la primera planta. En qualsevol moment han estat informats. Y posada en la taula, una altra crítica que es: va a hacer así, fa 40 per parte del portavoz de ciutadans al Ayuntamiento de Valencia, de Fernando Giner. después me la comenta. Molt bé. En esta comunidad autónoma y en esta ciudad de Valencia, entre el señor Grechi, que es el concejal de tráfico, y el señor Marchá en educación, en están haciendo de la comunidad valenciana algo irreconocible. Si Valencia tenía una ventaja sobre cualquier otra, además de su luz y de la creatividad que tenemos los valencianos, era su comodidad. una ciudad cómoda y abierta. Y se lo han cargado, textualmente se lo han cargado. Diu Fernando Giner que és irreconeixible València i que ja no és còmoda. Què li ha de respondre? I no sé en base a què. No dona ni dada, no dona cap informació. És una percepció que se vol traslladar, però ara cada vegada és més còmode, còmod, per exemple, caminar per la ciutat de València. Com ha canviat la ciutat de València en aquests tres anys i mig? És més Copenhague? Encara no. Copenhague porta des dels anys 70 i aleshores pues, porta uns anys d'avantatge, no? I aleshores per arribar a aquesta, a aquesta situació. València és una ciutat mediterrània, on se camina moltíssim el repartiment modal de, de tots els, els modes de, de desplaçament, eh, caminar és més del 45%. En Copenhague està per el 10%. I aleshores nosaltres volem fer, en quant a la bici, que ens pareguem més a alguna ciutat del nord d'Europa, però mantenint les nostres característiques, la nostra idiosincràsia, que és caminar molt, que disfrutar dels espais tan importants, monumentals, històrics que tenim a la ciutat i disfrutar del bon clima i dels desplaçaments que són fàcils perquè València és una ciutat relativament xicoteta en la qual desplaçar-se fàcilment. I aleshores nosaltres el que diem, primer caminar, després anar en bicicleta, ara en patinets, com sabem, que s'estan introduint gràcies les, als avanços Des tecnològics, després en transport públic intermodal, per això hem millorat moltíssim les línies de, de l'AMT. Tenim, al final de la legislatura, 171 nous eh, autobusos, la majoria híbrids, vol dir que a baixes velocitats van en motor elèctric, contaminem menys, estalviem energia, i també hem creat l'autoritat metropolitana per coordinar tota la mobilitat de tots els sistemes de transport públic en tota l'àrea metropolitana. Vull dir que estem avançant prou i estem reduint l'ús del cotxe a la ciutat, que això és positiu. En el carrer Colón, per exemple hem reduït els cotxes que passen, perquè són els que travessen, no se paren, ni compren, ni fan la seva vida en el centre, però utilitzen com a drecera el carrer Colón, ho utilitzaven fins ara, hem reduït en 5.000 vehicles el que estan passant. Aleshores hem millorat molt i per contra se pot veure com camina la gent i està plenant les voreres del carrer Colón, per exemple. I ara una pinzellada, molt sí. breument. Què li falta a València per ser la ciutat que vostè té al cap? Pues li falten recursos econòmics, des de fa temps estem demanant que des de l'Estat es donen els, els recursos econòmics, al igual que fa en les altres dues àrees metropolitanes importants d'Espanya, de, Barcelona i Madrid. Un exemple eh, este any, per finançar el transport públic metropolità, Barcelona i Madrid han rebut uns 240 milions d'euros. València ha rebut 3,6 milions comparem i podem fer els nostres càlculs de que estem marginats i és el primer any que rebem algo. En els anys anteriors no rebíem res i aleshores no podem millorar la vida de la gent, no podem donar aquests serveis que ens demanden, no podem fer que les alternatives siguin encara millors si no rebem aquests diners de l'estat espanyol que les altres ciutats reben, fins i tot Canàries, ha rebut 45 milions d'euros en els pressupostos de l'any 2018. En València ha rebut 3,6. Si fem les comparacions, veiem que no tenim aquests recursos. I a partir d'ahir nosaltres serem capaços de donar més serveis, millor, millor alternatives, perquè la gent, a poc a poc, vagi a renunciant a deixar-se el cotxe, que en el 50% dels casos se fan recorreguts de menys de 3 quilòmetres, que podem imaginar com se poden fer en altres mitjans de, de transport, i nosaltres el que estem fent és una transformació que està millorant molt la vida quotidiana, donant d'aixes alternatives. Després podem parlar de la bicicleta i dels carlis bici i com això està donant d'aixa alternativa per connectar tots els barris de la ciutat en el centre i per moure's més fàcilment, més eficientment, menys recursos econòmics, més facilitat per moure's per la ciutat. De moment parlem de, de les mancances, no? D'allò mm. que falta, vostè me diu, els diners. Jo li apunte també, per exemple, falta encara aprovar l'ordenança de mobilitat. La nova ordenança mm. de mobilitat, un dels seus projectes estrella, s'ha donat un passet més a finals de novembre, la Junta de Govern Local ja l'ha aprovada, ara té que tornar al ple i després obri un període d'al·legacions. Sí. La tindrem abans que acabi la legislatura? Sí, sí, per suposat. Al començament de l'any que ve la tindrem. Nosaltres el que hem fet és una ordenança replegant un poc el que s'havia fet en altres ciutats, replegant totes les instruccions de la DGT i també veient en les característiques que té la ciutat com anem a regular la mobilitat en l'espai públic, siga per les voreres, siga per els carrers bici, siga en la calçada i, sobretot, un conjunt de, de drets i deures. Bé, a nosaltres pareix important que la gent tingui deures, però que tingui drets també dret a tindre un espai públic de qualitat, que sigui segur, que tingui un espai ample per on moure's, i també com anem a regular aquests nous fenòmens que estan arribant a la ciutat, a totes les ciutats. És un dels punts ciutats. clau, no?, regular aquesta irrupció dels patinets. Bueno, un d'ells, jo crec que s'ha subratllat molt aquesta qüestió dels, dels patinets, però nosaltres fem una ordenança que a més té 130 pàgines on regulem de tot i avancem en un nou model de ciutat, mitjançant també un conjunt de regles, com hem dit, perquè així podem ajudar a que aquest desenvolupament d'un nou model de mobilitat, en un nou model urbà, siga de la millor manera possible. Centrem-nos ara, si em de deixa, en, en el tema dels patinets, perquè les regles estan clares, les vam conèixer un poc en els borradors, no poden circular per la vorera o han de fer pel carril bici, però què passa en, eix, en eixes zones peatonals on han de conviure peatons i també es poden circular els patinets tipus A, no? els que tenen menor potència. Sí. Com, com han de comportar-se els patinets en aquestes zones? Sí, bueno, el primer que hem de dir que tota l'ordenança està enfocat a protegir i posar en valor l'espai públic. Això és important. En les voreres no han de poder circular ni bicicletes, ni motos, ni patinets, i s'ha de deixar un espai que sigui de qualitat, perquè hem de protegir la mobilitat peatonal i, sobretot, dels col·lectius que són més dèbils, que necessiten tindre una accessibilitat i una seguretat vial, des dels més xiquets, xiquetes, o també la gent que va, en, per exemple, en cadira de rodes. Per el tema dels patinets, nosaltres ens basem en una instrucció que va fer la DGT en novembre de l'any 2016. La DGT, com les ordenances estaven totes atrasades, de fet, eh, quasi totes, que afront a la novetat que representava aquesta erupció massiva d'un nou, nou model, havien quedat caducades. La de València, per exemple, de l'any 2010, i de fet ho prohibeix tot, però en la instrucció ja, diguem, que genera el marc o per on s'han d'anar regulant i per on es pot utilitzar ara mateix els patinets. En aquesta instrucció doncs nosaltres l'hem plasmada en una taula, i l'ordenança es pot veure, que regula segons potència, segons tamany i segons velocitat per on poden circular. I aleshores fem aquesta catalogació de tipus A o tipus B. Tipus A són de potència menor de 20, fins a 20 km hores i aleshores nosaltres pensem que, al igual que les bicicletes, perquè les bicicletes ara mateix sí que poden circular, per exemple, en una plaça, en una plaça peatonal, que tingui una ampla àrea suficient, sí que poden circular, però han de fer a una velocitat molt baixa, 10 km hora, i a més han de mantenir una distància suficient de les persones que estan circulant, que estan caminant Elles en aquesta zona. Es contemplen sancions si no es fan? Per, per suposat, ja de estan quin contemplades... Preu? Eh, bueno, com sempre, les sancions se fan en, que siguin lleu, greu i molt greu depèn del comportament, de la velocitat, si estan posant en perill, però això passa igual que en tot els, eh, diguem, en tota la regulació de tots els sistemes de mobilitat. Sempre hi ha unes sancions si se cedeix la velocitat, això pot ser les bicicletes, pot ser les motos, pot ser els cotxes i eh pues de sancionar en base al, al comportament que estan tenint i si estan posant en perill. Això després, com sabeu, eh mobilitat fa l'ordenança, fa les regles i després estaran els agents de la policia local que són els encarregats de fer-los complir. Les últimes crítiques als patinets, a la circulació de patinets mm. en les ciutats han arribat des del CERMI, des del Comitè Espanyol de Persones amb Discapacitat. Els escoltem. Mm. La priorització d'aquests elements en els espais públics, en les aceres, de manera indiscriminada, està expropiant l'espai públic, expulsant, en aquest cas, les persones amb discapacitat, i poniendo en riesgo su y la seguretat i l'accessibilitat. Que entorpissen la circulació i que posen en perill la seguretat d'aquestes persones amb discapacitat. Què els ha de respondre? Jo em vaig reunir fa un parell de setmanes en Cermi perquè van rebre el borrador de l'ordenança i vam estar totalment d'acord. De fet, ells parlen de la invasió de la vorera. I nosaltres els hem dit que la vorera és sagrada. La vorera s'ha de respectar a qui camina i ni patinets, ni bicicletes, ni motos poden anar ahir i han d'anar en els espais eh, que estan eh, aptes per a ells. Estem parlant de Carles bici, i estem parlant de zones peatonals, però la característica és diferent, estem parlant de zones molt amples. Per exemple, la plaça del Patriarca a la ciutat de València, la plaça de la Mare de Déu, quan no hi ha concentració de gent. Ara mateix les bicicletes poden passar a 10 km hora i ho podran fer els patinets, que són de menor potència. Si hi ha concentració de gent, han de baixar i han d'anar caminant. I si no ho fan, doncs han de ser multats, com sempre, com se fa en qualsevol mitjà de, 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 de comunicació. No? E, jo en CERM hi estic totalment d'acord. Fins i tot, València és l'única ciutat on els sistemes de les empreses que donen serveis en patinets, que se, que se, se diuen de, de sharing o de dockless, docles perquè no, no, estan, no estan nugades a cap, a cap lloc, se deixen en qualsevol punt i se poden desbloquejar en una aplicació. València és l'única ciutat que ara mateix no té aquest sistema. En Madrid i Barcelona han tingut problemes la setmana passada. Madrid va anunciar la retirada i nosaltres, quan va arribar una empresa, li diguem, un moment, no està a l'ordinança, no has demanat permís, no tens una autorització, no tens una licència, no has pagat una tassa, i ara perquè... faran pagar una taxa per cada patinet sí, que tenen al carrer? Sí, sí, per carrer. suposat. S'està quin... redes... bueno, estudiant, perquè estem fent de l'ordenança per un costat, i per un altre costat l'Ajuntament està estudiant quin tipus d'autorització, quants patinets estan autoritzats a posar en l'espai públic, a on els poden deixar, quin tipus de sanció, quina licència han de tindre i quina, quina taxa han de pagar, i a més, quines, quines obligacions té per fer respectar l'espai públic. De fet, a València, ja us he dit, és l'única ciutat que no té un sistema d'estos, perquè nosaltres farem preventivament, ho pararem, perquè pensàvem que podia donar problemes, igual com diu Cermi, no? i aleshores estem totalment d'acord. Li volíem preguntar també per la seva relació amb la policia local després que dos sindicats demanaren la seva reprovació i li traslladaren el seu malestar a l'alcalde, a Joan Ribó, amb vostè, perquè diuen que s'ha posat vostè en la seva tasca autocrítica, com estan les relacions amb la policia jo local. Crec, jo crec que, com s'ha pogut veure, a més, en, la, en els últims deu dies, dos dues setmanes, en el qual jo me vaig reunir en els sindicats, i ens vàrem explicar i vàrem parlar, jo crec que va haver un malentès, algú li va, li va donar una interpretació negativa, i al final va quedar clar que cadascú té les seues competències, nosaltres portem mobilitat, fem les regles, i la policia els agents, com fan sempre, i de fet fan una tasca magnífica, pues han de han de fer la, la seva tasca que és de control i cadascú en les seues competències i ja està. Però jo crec que va quedar totalment aclarit que jo penso que quan la gent se parla de fa final s'entén. Continuem parlant i després dono pas als, als entrevistats. Eh, demà es presenten noves mesures que s'aplicaran al barri del Carmen com a zona acústicament saturada. Entre ells li lleven mitja hora a les terrasses. Mm. El, la Federació d'Hostereria diu que això és desproporcionat. Què en pensa vostè? Jo crec que, de fet, molts hostelers moltes vegades ho han dit, la saturació eh, no et beneficia a ningú. L'excés no et beneficia a ningú. Al igual que en la mobilitat, l'excés de vehicles motoritzats no et beneficia perquè crea embossos, crea contaminació, i hem de tindre eh, el número de vehicles adequat, doncs pues, en tema de terrasses, si hi ha un problema i hi ha unes molèsties que se generen al veïnat, aquesta convivència que pot ser pacífica, que pot ser positiva, pot, pot, eh, pot explotar. No? I aleshores és millor eh, acordar unes mesures de contenció per a que puga, se puga mantenir aquest nivell de convivència. Perquè al final pot passar, com va passar en el seu moment, a la plaça Xúquer, que hi havia moltíssima soroll, moltíssims problemes, i al final la plaça Sugar pràcticament van enllevar quasi totes les terrasses mitjançant una sentència que va haver. I aleshores, millor treballar en pro del diàleg, de la convivència, de buscar fórmules que es pugui compaginar l'oci noturn en la gent que viu en els barris que anar-nos a una situació límit en la qual després no hi haurà, no se potrà tornar enrere. Saludem en este punt els contertulis que ens acompanyen avui dimecres. Bon Saludem Ignasi Muñoz, de la veu, Noa de la Torre, del periòdic El Mundo, i Víctor Maceda, del Temps. Començarà Ignasi, no? Sí, jo volia preguntar per qüestions la qüestió, alguna de les últimes qüestions que has plantejat, que és el, les contínues picabaralles entre, entre el compromís i el PSPB al, a l'Ajuntament, en, en concret, eh, vostè amb, amb Sandra Gómez o amb algun regidor del, del PSPB. Jo volia preguntar-li, la percepció que té vostè d'això, eh, crec que es deuen a qüestions concretes, polítiques, de gestió que passen a l'Ajuntament, o hi, ha, o hi ha, darrere d'això un intent del PSPB de, de diferenciar-se o d'intentar pujar en vots en les pròximes eh, eleccions? Perquè és molt cridant que més ha sigut vostè el, el, el punt de mira o l'objectiu de, de la major part d'aquestes de, desavinences. bueno, això ho hauríem de, procurar, de preguntar a ells. No? Eh, jo crec que nosaltres estem en un, som un govern de tres partits i de fet no estem en el mateix partit, però sí que tenim una base comuna, però hi ha coses que ens diferencien, no? I aleshores, pues a vegades, en la gestió quotidiana, en projectes que tenim, tenint, tenint un acord de govern, però després en els diferents programes dels partits i en, les, en la visió que tenim els diferents partits d'anar més enllà les reformes, o alguns volen anar més espai, doncs pues poden passar aquestes coses. Jo no focalitzaria tant en mi, tant en que estem en un govern plural, que pot haver diferències. I els deberes que pues, se poden anar agudissant, i jo espero que no, perquè de fet jo crec que hem de fer un pensament, de posar en valor més les coses que hem fet i no les coses que ens, que ens separen, perquè podem posar en valor la tasca del govern en el seu, en el seu conjunt de cara a les eleccions. Eh, ara de cara a les eleccions ja sabeu que començarà la, la disputa eh, electoral i cadascú vol tindre el seu espai, vol posar en valor el que ha fet però jo espero que això es mantingui en, en un nivell acceptable perquè jo crec que ens beneficiaria a tots. Podem posar en valor moltes coses que hem fet en aquests quatre anys i ens poden donar un resultat per a repetir com a govern, que és jo el que, que creu i que crec que, que la majoria de la ciutadania vol. Noa, endavant. Bon dia. Ha dit que li agradaria repetir en una segona legislatura sí. en la regidoria de mobilitat. Quines coses concretes plantejaria per a una segona legislatura? que li agradaria fer? Sí. Bé, bueno, eh, havia portat jo una, unes guies que hem fet, perquè així s'explica molt, després la deixaré també, així explica molt el que hem estat fent en quatre anys i explica un poc tots els projectes que tenim, d'on veníem i quines coses hem fet. No, L'hem fet també en anglès perquè moltes vegades tenim visites que venen de fora, o a vegades jo he anat a Brussel·les i m'han invitat a debats o a Dublín per parlar de la mobilitat de València com a referent en tot el que s'està fent en, en, en àmbit mundial, pràcticament. No? He tingut la possibilitat de posar en comú, per exemple, gent de Nova York, de San Francisco, de molts llocs, quina és la visió de la mobilitat del futur. I els projectes que tenim, tenim ja molts en marxa. Com sabeu, tenim el projecte de, de, de peatonalització de la plaça de la Reina, que estem esperant dels últims informes de patrimoni de la Generalitat per poder fer les obres. I això és un projecte molt il·lusionant, perquè anem a invertir 10 milions d'euros en la rehabilitació per fer una plaça. A més, s'ha fet en un procés especial perquè ha participat molta gent, s'ha fet un decàleg de les coses que havien d'incluir, que demanava la ciutadania en aquest projecte, i la rehabilitació d'aquest pàrquing de la reina que té ja vora 50 anys. No? I després tenim molts projectes de peatonalització de l'Avinguda Maria Cristina, de tot l'entorn de la Llotja i de la plaça de Bruges. I després pues, volem anar més allà en aquest canvi de model, de fer de manera que el vehicle eh, motoritzat siga cada vegada menys present a la nostra ciutat i si ha de ser que siga, per exemple, elèctric. De fet, mira, en el pàrquing de Bruges que estàvem parlant d'ara, pues, hem posat 40 punts de recàrrega, que és, una, és quasi únic a tota la ciutat i després començar a fer tota aquesta transformació que ja estem sentant les bases per a que se consolide i València sigui una ciutat puntera a tot Espanya, a tot Europa. L'última pregunta, li demana brevetat, que sense acabar el temps, Val. li la fa Víctor Maceda. Eh, jo voldria saber simplement si en aquests plans també està la plaça, com se contempla la plaça de l'Ajuntament, fer-la completament eh, peatonal, vull dir, si això serà una promesa de cara a la següent, al següent possible mandat, i si pensa que en, en cas d'un canvi de govern eh, el nou equip municipal desfaria tot el que s'ha fet, o realment, més enllà de l'oposició, bé, eh, entenent que, que hem de caminar cap a ell, no?, cap a una mobilitat més sostenible. No sé si vostè s'imagina, per exemple, que la, el carrer Colom, per exemple, ara, de sobte, de sobte, canvia una altra volta la fisionomia que tenia anteriorment. Jo no contemple canvi de govern. Jo, estant al carrer, parlant de la gent, veig que la gent està contenta amb el que s'ha fet, sobretot en els barris. Més enllà que se focalitzen les crítiques en temes puntuals de mobilitat. Hem escoltat el portaveu Giner, que no aporta res, però sol critica i demostra que no té capacitat de gestió ni té projecte. Pues la veritat és que les persones estan contentes. La plaça de l'Ajuntament, per suposat, ja s'està treballant. Va començar ara un procés participatiu per definir la plaça, com ha de ser. Nosaltres des de mobilitat i hem fet un plantejament de quines han de ser les línies maestres de les necessitats d'accessibilitat i de mobilitat d'ús d'aquest espai públic. Quins serveis de bus, com s'accedeix als pàrquings que hi ha al voltant, com se camina. I a partir d'ahir se farà el projecte, se peatonalitzarà. De fet, en pressupostos participatius, la gent va votar que volia una plaça peatonalitzada. I a partir d'ahir se farà el projecte. Josep Gretzi, regidor de mobilitat sostenible de l'Ajuntament de València. Molte Moltes gràcies. gràcies. Un plaer. Moltes gràcies.